Diumenge passat, el Teatre de l'Institut Berenguer d'Entença de l'Hospitalet de l'Infant va ser l'escenari del concert We Moue. Aquesta audició és la tercera part del taller que es va iniciar el dia 10 amb el títol Vull escoltar música amb el meu fill, per on començo? El taller, organitzat per la Regidoria de Cultura, s'emmarca en el programa de formació de famílies que l'Auditori de Barcelona promou i consta de tres activitats. Primer, unes conferències per mares i pares, on es donen les eines i recursos per escoltar música a casa i suggeriments per preparar l'anada al concert. La segona activitat és l'audició conjunta d'aquestes músiques fent activitats pensades pels infants. I la tercera part és l'audició d'un concert, en aquest cas, We Moue. A l'Hospitalet de l'Infant és el quart taller que s'imparteix i en cada ocasió es tracten instruments diferents. Enguany toca la veu. Un cor de veus format per dos sopranos, dos contraalts, dos tenors i dos baixos han interpretat cançons tradicionals, música pròpiament coral i música instrumental adaptada en la que la veu fa tots els timbres i sonoritat dels instruments.